Hola, sóc Isabel i us vaig a contar com va funcionar este projecte. Mireu, si ens endinsem en la història més antiga, des de l'inici de les primeres civilitzacions, trobem nombroses restes arqueològiques que dibuixen societats paritàries, és a dir, societats en les que les dones van tenir un paper tant o més important que els homes i van ser tan rellevants que resulta sorprenent fins i tot ara, per a la nostra societat i per a la nostra cultura. Però què va passar per a que aquestes societats encara avui romanguen en l'oblit? En algun moment, la representació d'una meitat de la població, és a dir, de la meitat de les dones, desapareix de la història, sense deixar cap rastre. I encara avui no deixa de sorprendre'ns que puga haver altres realitats tan diferents i que no coneguem. Actualment, l'evolució de les tècniques arqueològiques i la millora de la ciència ens permeten reconstruir aquestes parts oblidades del nostre passat. Així doncs, en aquest projecte d'històries de vida de dones, pretenem explicar-vos una aproximació a com va ser aquesta història que sembla que s'ha tornat invisible. Creguem que únicament coneixent molt bé el nostre passat podrem construir un món millor, un món que es basa necessàriament en una societat més igualitària, més justa, menys violenta i menys discriminatòria. Esperem que a l'escoltar aquestes històries de dones contades per altres dones, comenceu a descobrir-ne moltes altres que també han sigut importants al llarg de la història. Tant de bo, molt prompte, canvien les coses i les coneguem a totes. Mentrestant, us deixem ací amb Carmen, Isabel, Clara, Míriam i jo mateixa amb aquestes històries que representen totes les èpoques, tots els continents i totes les condicions socials, intentant reflectir el millor possible les seues històries des del temps i el lloc en el que van succeir, però també partint del que poden significar per a nosaltres avui en dia, i és que, en certa manera, la seva vida és la nostra, la seva vida és la meua i la seva vida és la teua.